Bona tarda i benvingut. Avui tinc l'oportunitat d'entrevistar un dels periodistes més destacats del bàsquet català. Durant dècades la seva veu ha acompanyat partits, finals i moments que formen part de la memòria esportiva al nostre país. Amb ell parlarem sobre la seva trajectòria, la situació actual del bàsquet a Catalunya i com es viu la passió per aquest esport des de dins dels mitjans de comunicació. Jordi Rovirosa, gràcies per ser amb nosaltres. No, de res, al contrari. Com vas començar en el món del periodisme esportiu i concretament en el del bàsquet? Aviam, jo sóc com tu. Vull dir, a mi em deien quan tenia 6 o 7 anys, em preguntaven, tu què vols ser? Jo deia, jo vull ser periodista esportiu. I aleshores m'ho anotava tot, aleshores no teníem micròfons, però ho anotava tot, jo escrivia llibretes en què anotava coses, feia entrevistes imaginàries, no entrevistava ningú, però feia coses imaginàries i d'ençà aleshores, és a dir, el meu periodisme és absolutament vocacional, com el teu. Una vegada em van dir, si no haguessis estat periodista, què haguessis estat? No, impossible, res més. Periodista, és que era impossible, al contrari. Llavors, sempre havies tingut clar que volies dedicar-te al bàsquet i al periodisme? No, al periodisme sí, al bàsquet en particular no. Jo he fet molts esports diferents, però sí al periodisme esportiu. És a dir, m'interessen molt altres coses de la vida, la cultura m'agrada molt i moltes coses. M'agrada la política, m'interessa, vaja, no és que m'agradi. El periodisme de societat, el periodisme de successos, però era el periodisme esportiu el que m'interessava. Clar, em vaig dedicar al bàsquet perquè en un moment donat arribo a la tele, feien falta un comentarista de bàsquet i que el bàsquet m'ha ocupat molt de temps. Però a mi m'agraden molt altres esports i jo de fet he fet transmissions de moltíssims esports. Quin va ser el teu primer record o experiència relacionada amb el bàsquet català? Bé, amb el bàsquet, home, aviam, jo recordo que quan tenia 15 anys es va fer un campionat d'Europa a Barcelona, fa molts anys. I jo vaig guanyar per un amic meu, que també ha estat periodista, íntim amic meu, que encara ho som d'amics. Hi havia una ràdio, que es deia Ràdio Joventut, que donava 2 entrades per tots els partits a qui sapigués una sèrie de preguntes. Nosaltres vam trucar, evidentment les vam endevinar, i vaig anar a veure tots els partits d'aquell europeu, saltant-me les classes, saltant-me tot, i fèiem cròniques. Aquell és el primer record que jo tinc de periodisme absolutament amateur amb 15 anys. Ara m'agradaria parlar una mica de la situació actual. Sí. Com definiries l'estat actual del bàsquet català, tant a nivell professional com de base? Com a nivell de base, fantàstic, perquè aquí a Sant Cugat tenim 2 equips, però amb un munt de fitxes federatives, però un munt, una absoluta exageració, amb la qual cosa jo crec que a tot Catalunya, pensa que es fan més de 3.000 partits de bàsquet a Catalunya. Hi ha molt bàsquet femení, i jo crec que a nivell de formació la federació està fent un treball fantàstic i els clubs també. A nivell professional, home, estem patint perquè no és fàcil generar jugadors, hem viscut una generació molt bona i ara repetir-la serà complicat, però vindrà, perquè la feina de base és tan bona que tard o d'hora tornaran els bons jugadors. Creus que els equips catalans reben prou suport mediàtic i institucional? Sí, perquè no és tan fàcil, clar. Què vols? Que TV3 faci un partit de la UESC? És impossible, no podem. Vull dir, jo crec que sí. Jo m'he barallat molt perquè surti el bàsquet a la tele, però molt. I barallat contundentment amb polítics, amb directors de la tele, vull dir, m'he arriscat molt, però al final hem aconseguit que torni el bàsquet en obert, no? Però jo crec que en línies generals sí, com a mínim compte. De la televisió pública sí, cada informatiu surten els resums dels partits de nois i de noies. I això és perquè jo hi he posat la banya durant molts anys. Quins són per tu els grans reptes que té el bàsquet català avui en dia? Home, el repte és, com et deia, generar jugadors. Clar, el repte és el pas per tots aquells que valen de l'amateurisme al professionalisme, que no és fàcil. El bàsquet no és el futbol. Futbol, tu estàs a segona divisió i pots estar molt ben pagat. Tu estàs en Lliga LEP de bàsquet, amb un equip català de Lliga LEP i tens un sou
amb el qual no pots guanyar-te les garrofes. Aquest seria la qüestió. I després, amb el bàsquet femení, hi ha poques jugadores que es guanyin la vida com Déu mana, no? I en canvi, mereix un esforç pràcticament de cada dia d'entrenar-se, i això no té el ressò amb el professionalisme. Aquest seria el problema. Però aquest és un problema de tot el bàsquet i de molt esport. El futbol viu a part amb aquest aspecte. Ara també m'agradaria parlar del periodisme i dels nous temps. Molt bé. Com ha canviat la feina del periodista esportiu amb l'arribada de les xarxes socials i les noves tecnologies? Moltíssim. No té res a veure amb el periodisme que jo vaig viure. Ara, ens equivocaríem si jo et digués que el periodisme d'abans era millor que l'actual. No és veritat. Hi ha coses que són millors, que eren millors aleshores, i hi ha coses que són millors ara. Mira, per exemple, t'explicaré. Quan va debutar el Pau Gasol en l'NBA, a Memphis, nosaltres hi vam anar, jo hi vaig anar. Jo havia seguit la seva carrera aquí des de júnior i vam anar. Jo tenia unes imatges allà a Memphis en aquell primer partit. Va anar-hi molta premsa espanyola. Molta catalana, molta espanyola. Jo tenia les millors imatges, les millors, perquè jo coneixia la família, havia entrevistat el germà, el Marc, els pares, l'havia seguit amb ell, tenia les millors imatges a peu de pista, havíem gravat i teníem un càmera boníssim. Doncs bé, vaig trigar 14 hores en poder enviar aquelles imatges. El satèl·lit no funcionava, ens vam gastar uns diners que ni t'ho explico, per al final poder enviar al cap de 14 hores, quan aquelles imatges ja no tenien cap valor. Ara, a cost zero, gràcies a internet, tenim una cosa que es diu motxilla, posem allà i a cost zero les imatges haguessin estat de manera immediata a Barcelona, a la tele, a TV3. I en canvi vaig trigar 14 hores. Imagina't tu. Les xarxes socials tenen les seves coses bones, les seves coses dolentes. Hi ha molta gent que publica autèntics disbarats. El periodisme necessita rigor, i el periodisme esportiu també. Vull dir, jo hi ha coses que sé que fins que no les, d'alguna manera, les recalco, les remarco, les confirmo, no les trec. I aquí hi ha gent que treu les coses a la babalà. En definitiva, hi ha coses, hem guanyat la immediatesa, l'hem guanyada, és fantàstica. Ens falta una mica amb el periodisme actual de rigor. Com deies ara, creus que avui el públic demana més velocitat o més profunditat en la informació? És una bona pregunta. Jo crec que més velocitat, malauradament. Per exemple, jo faig classes de màsters de periodisme. No puc fer de professor perquè era impossible amb els meus horaris, però sí que faig classes de màsters, els explico experiència. I generalment els estudiants de periodisme no llegeixen el diari. Això és un error. Alguns em diuen, no, però nosaltres ho mirem per internet. I sí, tu mires per internet els titulars i mires 4 coses que t'interessen, però no llegeixes un article en profunditat. Però fins i tot, escolta'm, amb el periodisme esportiu hi ha gent que escriu molt bé. El País dels dilluns, per exemple, és un diari que s'ha de llegir. La Vanguardia dels dilluns, alguns articles del diari Ara, que s'han de llegir en profunditat si vols saber. És bo saber. I això s'aconsegueix llegint molt. I no és només mirant internet, perquè hi ha autèntics... Està Quirots dient autèntiques barbaritats. I en canvi tu vas agafar una bona firma, la firma del Joan Jopallàs, per exemple, explicant la crònica del futbol dels partits del diumenge, és fantàstica. I allà t'enteres de coses. M'entens el que vull dir? És a dir que, en canvi, hi ha gent que publica coses que estan molt bé, que estan molt bé. Com deies ara, com podria ser llegir el diari, sí. Quin consell donaries a un jove que vol començar en el periodisme? Mira, llegir molt és important. Encara que sigui periodisme esportiu, et semblarà una bestiesa, tenir un bon nivell cultural és important, perquè tu has de saber coses. Jo anava als Jocs, a Belgrat, a Tel Aviv, a Lituània, on fos, i jo sabia qui era el primer ministre. M'entens el que vull dir? Per si en un moment donat me l'enfocaven, dir, aquest és el primer ministre, i no estar a la babalà, i no saber, no? M'entens el que vull dir? És a dir, la cultura. Després, jo una cosa que a mi m'ha servit molt és parlar idiomes.
He aconseguit entrevistes potents gràcies a parlar no només l'anglès, que no l'he estudiat mai, però el parlo, sinó a parlar francès, a parlar italià, a parlar portuguès. Això m'ha fet aconseguir bones entrevistes amb jugadors allà als Estats Units, que és la guerra, entrar en un vestidor a fer entrevistes. Parlar idiomes diferents m'ha servit molt. I després, una altra cosa molt important, Marc, és l'ortografia. Escriure bé, escriure sense faltes. Perquè si tu pretens un dia entrar a l'Ara o a La Vanguardia o al País o algun diari d'aquests, si fas faltes d'ortografia no t'agafaran mai. O sigui que això és important i això jo veig que joves periodistes tenen un dèficit important. Com deies abans, has estat de prop amb els germans Gasol, sobretot quan eren petits. Com recordes aquells moments, sobretot en els inicis de la seva carrera? Jo recordo, mira, t'explicaré una anècdota. Jo recordo una vegada quan el Pau Gasol va començar, no estava gens clar que havia de ser una figura. El seu entrenador, en el Barça en aquell moment, el tenia pràcticament relegat, que era l'Aito. El tenia relegat, quan tots ens adonàvem, els que sabíem de què anava la història, de que era un diamant en potència. I aleshores jo recordo una copa, feia un dinar de l'ACB, de l'Associació de Clubs, que estàvem tots, i dinàvem també, com que era un dinar per la premsa, hi havia premsa madrilenya, i jo vaig dir, el Pau Gasol era molt jove aleshores, era júnior, dic que és un jugador que serà NBA. Era una època, fa 25 anys, en què anar a la NBA era bastant més difícil que ara. I aleshores jo recordo que un d'aquells em va dir, hòstia, macho, ¿cómo os pasáis los catalanes? Com diciendo, tu què t'has pensat? I després va ser el número 1 al rookie de l'any, el número 3 del draft, etc. No? Vull dir, jo recordo que vaig tenir molt clar, i a més ho vaig dir públicament en una transmissió, que aquest és un jugador de NBA. I això els Gasol se n'han recordat sempre. I per això quan ara li van donar la medalla d'or de la ciutat de Barcelona, quan al Pau li van dir, escolta'm, qui vols que faci de Cicerone allà al Saló de Cent de l'Ajuntament, va dir el Rubirosa. Per això, perquè el vaig seguir des del principi, li vaig donar suport i el germà igual, el Marc igual, I he estat al seu costat sempre i això, mira, ha tingut ressò. Està bé. Ricky Rubio és una de les grans figures del nostre bàsquet. Sí. Quina impressió et va causar la primera vegada que el vas veure jugar o entrevistar? I si ens podries explicar una mica la història de la foto que tens amb el Ricky Rubio, no sé si te'n recordes. Una foto que tinc, és que tinc diverses, una foto que tinc amb ell... Estàs parlant amb ell quan és jovenet. Quan no parlava, no podia parlar, el tinc al costat, sí. Correcte. Bé, això és el següent. Ell debuta amb 14 anys. 14 anys va debutar, és com si tu debutessis a l'ACB, t'imagines, jugant a Granada, fotent 2 cistelles. Això, veus, jo sóc molt crític amb un entrenador històric que es diu Aito García Renés, és molt crític, però amb això s'ha d'acceptar, s'ha de valorar el fet que va saber veure el nivell que tenia aquest noi. Aviam, jo també el primer dia que el vaig veure jugar vaig dir, mare de Déu, mare de Déu. No és que era un filferro, era prim, però què tenia? Era privíssim, prenia pilotes als rivals, era una paparra. I després tenia mal tir, però ho va d'alguna manera millorar, i quan el vaig veure per primera vegada vaig dir, mare de Déu, aquest és un jugadoràs. A més, és que ell és molt divertit, és molt irònic. Amb 15-16 anys, 14 anys era massa jove, però amb 16-17 anys, doncs era un noi que era molt despert. Era molt despert. I a més, si parlaves amb ell i si et descuidaves, et prenia el pèl. Però a mi això em feia gràcia. Aquella foto és el següent. Quan una de les bestieses que s'inventaven alguns entrenadors era que els jugadors no parlessin fins que tinguessin edat sènior. Això és absurd, és absurd. Home, si tu vas a massacrar-los, doncs, però si un jugador ha jugat bé, ni que tingui 15 anys, tu ja procuraràs no fer-li segons quines preguntes, no? I aleshores un dia jo presentava un programa que es deia NBA Total i me'l vaig posar al costat i dic, Riqui, tu no diguis res perquè no pots dir res. Però jo aniré fent les presentacions i tu vas fent que sí amb el cap o que no amb el cap i ja està. I és aquesta la història de la fotografia. Era una manera de denunciar la tonteria aquesta de que els jugadors no podien parlar fins que tenien 18 anys, que era una cosa absurda. Has conegut molts jugadors i entrenadors al llarg dels anys. Quin t'ha sorprès més com a persona, més enllà del seu talent? Molts. A veure, jo sempre he dit que
que el meu jugador preferit de bàsquet era Magic Johnson, un jugador històric de l'NBA. Jugador que amb 2 metres i 5 centímetres fa més de 40 anys jugava de base, quan aquí les bases feien 1,70 m. I el que em va sorprendre d'ell era el seu professionalisme enorme. És a dir, ell t'atenia i si no podia parlar et demanava disculpes. I aleshores jo vaig fer-li algunes entrevistes molt bones, en una època més difícil perquè ell va tenir un problema molt greu, perquè va donar positiu amb el virus de la sida. Jo el vaig entrevistar, vaig ser el primer periodista europeu que el va entrevistar a Los Angeles, perquè ell em coneixia d'abans, i diguem-ne que és el jugador que més impacte m'ha causat, no? Més impacte m'ha causat. I aleshores per mi és el millor, Ell va aconseguir, ho explico en el llibre de la NBA, ell va aconseguir que als Estats Units vinguessin amb totes les superfigures que van venir. Perquè a mi Michael Jordan em va dir l'any 1989 que als Jocs de Barcelona no hi aniria en absolut. Jo ja vaig estar als Jocs de Los Angeles perquè vull anar als de Barcelona. Qui el va convèncer, el Màgic? I el Larry Bird, que era un jugadoràs dels Celtics, no li interessaven els Jocs per res. Qui el va convèncer, el Màgic? Era un crac. Ara anem a parlar una mica del futur. Molt bé. Com imagines el futur del bàsquet català en els pròxims anys? Com deia, hi havia un escriptor argentí que es deia Jorge Luis Borges, que a mi m'agradava molt, que deia el futur no existe. El futur no existeix, Marc. Vés a saber. Com me l'imagino, però jo em puc imaginar, me l'imagino bé, perquè hi ha un fonament molt potent de bàsquet. Jo sé que tu jugues a futbol, ja ho sé. A mi el futbol m'agrada molt, m'agrada molt. Però el bàsquet et dona alguna cosa diferent, no? Jo crec que continuarà sent un esport que en el 99% dels casos el que farà sobretot serà amistats potents i hi haurà un 1% que s'aconseguirà guanyar la vida. Uns germans Gasol no tornaran a sortir, perquè és impossible que surtin un jugador de 2,13 i un altre de 2,15 d'aquesta qualitat. Perquè nosaltres, la nostra raça, per dir-ho d'alguna manera, està mal dit, però bé, la nostra societat difícilment genera jugadors de 2,15. Però sí que pot generar Ricky Rubios, i Rudis Fernández, i jugadors d'aquests, i Nacho Solozábal, i jugadors d'aquests, els continuarà generant constantment. Jo veig el futur bé. I els de les noies, millor, perquè el marge de millora encara és més gran. I ara amb l'última pregunta. Si poguessis canviar una cosa en el món del bàsquet o dels mitjans de comunicació, quina seria? Aquesta pregunta està bé, Fas preguntes que estan bé, Marc. Fas preguntes que estan bé. Sembla mentida que tinguis 14 anys. Sembles el Ricky del periodisme. A veure, m'has dit que podria canviar? Sí, o què t'agradaria canviar? Què m'agradaria canviar del periodisme? No sé, a mi m'agradaria que els joves periodistes llegissin més. M'agradaria que les xarxes socials no anessin en detriment del periodisme escrit, que crec que a més no morirà mai. Sincerament crec que no morirà mai. I m'agradaria això, no? Però aviam, jo quan em diuen home, tu ja t'has jubilat, ara ja són uns altres els que han de venir i ho faran molt bé. Vull dir, jo veig la tele, les transmissions, clar, hi ha gent que em diu ostres, et trobem a faltar. No, els que venen, hi ha un nano, tenim un nano més jove que surt ara, que, ostres, que farà unes transmissions fantàstiques. Ara bé, hi ha una cosa que quan jo faig classes de màsters de periodisme, els dic, el que continua sent fonamental en el periodisme, fonamental, és l'agenda de telèfons. És a dir, poder contactar directament amb els esportistes continua sent fonamental. Perquè continua sent fonamental en el món del periodisme les exclusives. I les exclusives les aconsegueixes qui tens relació amb els esportistes, no amb els directius, no amb els representants que et vendran la moto que et vendran, sinó amb els esportistes. Quan jo trec que Mirotic el fan fora del Barça, m'ho diu el jugador. Em truca i em diu, me echan. I jo dic, hòstia, però si tienes un año más de contrato, me echan.
I aleshores, i per què m'ho diu? Perquè jo tenia bona relació amb ell, perquè tenia el seu telèfon, perquè contactava amb ell, i ell va decidir fer-ho públic. I ho va fer públic amb mi, i no amb un altre. I això és per l'agenda de telèfons. I això és molt important. Vull dir, tu quan vegis un jugador de futbol i tal, demana-li el telèfon. Que no te'l dona? Com deia ma mare, el noi el tens. Però tu has de tenir una... Si vols, construeix-te una bona agenda de telèfons. Si vols, comença pel president. Imagino que el de Santa Susana, oi? Es diu el president d'aquest, ja el deus tenir. Però després segueix, perquè el jugador del Sant Andreu, aquell que vas entrevistar, digui, escolta'm, dona'm el teu número de telèfon, comença així. Però l'agenda continua sent fonamental. Ara, el problema dels joves periodistes és que no donen exclusives. Després una altra cosa, les entrevistes han de ser tet-a-tet. Vull dir tet-a-tet, vull dir cara a cara, no per videoconferència. Vull dir, si pot ser cara a cara, mirant els ulls de l'entrevistat, m'entens el que vull dir? Les rodes de premsa són avorrides. Les rodes de premsa per una altra. Jo esperava que acabessin les rodes de premsa per anar al jugador o a qui fos a fer-li l'entrevista posteriori. Amb l'emprenyada que agafaven els del club o els de la NBA, m'era igual. Però tu has de contactar amb la gent. Perquè després el Magic Johnson t'ofereixi la primera entrevista que ofereix amb un periodista estranger després de dir que és positiu del virus de la sida, m'entens què vull dir? I això s'aconsegueix ja des de jove, Jordi Rovirosa, ha estat un autèntic plaer conversar amb tu i repassar una trajectòria que forma part de la història viva del nostre bàsquet. Gràcies per la teva passió, la teva mirada i per continuar transmetent-nos aquest esport amb tanta emoció i respecte. Molt bé, moltes gràcies a tu i espero que la teva predicció de l'Europa sigui equivocada. Gràcies, home.